Perfecte, sí? Doncs comencem inhalant i exhalant. Baixem espatlles, alineem la planta dels peus. Inhalem en 4 temps, exhalem en 4 temps i procurem tenir les espatlles relaxades tant a la inhalació com a l'exhalació. Obrim bé el pit amb cada inhalació. Activem pelvis, abdomen, cames. Exhalem. I amb la propera exhalació baixem angle recte, cadera queda estable, el cap entre els dos braços, notem com s'estira la columna vertebral. Inhalem en quietud, exhalem i pugem, vèrtebra a vèrtebra. Inhalem en 4 temps, exhalem i baixem. Notem com s'obren les escàpules. I exhalant, tornem a pujar. Tornem a baixar exhalant. Anclem bé el peu dret al terra, bloquegem l'articulació del genoll i desenganxem la cama esquerra. La pugem, sostenim. I ens anem reequilibrant. Per tornar a la postura, dobleguem genoll esquerre i el plantem al costat del dret. Canvi de pes, bloquegem articulació del genoll, estabilitzem i pugem la cama recta, recta. Procurem tenir la cadera mirant a terra. Flexionem genoll dret, a terra, bé, i exhalant, tornem. I pugem. Ens passem al cos del gronxador a darrere. Peus alineats, talons ben arrelats, espatlla baixa, pit obert, mans en Anjali Mudra. Baixem barbeta, la coroneta que s'estira cap al sostre. La coroneta aquí dalt s'estira i la barbeta una mica inclinada. Aquesta postura que aparentment és com que tanquem el pit, en realitat anem a buscar l'obertura de pit. I des d'aquesta postura el que farem és marcar la intenció de la classe d'avui. La nostra intenció serà mantenir la consciència respiratòria, procurant inhalar en 4 temps i exhalant en 4 temps de forma constant. Si en algun moment ens desviem, la nostra atenció se'n va a una altra banda, de seguida que ens n'adonem, tornarem a comptar. D'acord? Segellem la intenció i deixem anar Anjali Mudra. Obrim els braços, anem a buscar l'occipital i entrellacem els dits. D'aquí, dobleguem, flexionem genolls, més, fins que ens toqui el gronxador a les escàpules, i ens en anem enrere. Nivell 2, Bé. Vinga, planxa, abdomen actiu, talons ben arrelats i anem a mirar enrere.
Anem a fer una salutació al sol mitja aèria. Obrim el pit, els colzes, les mans sostenen el cap, inhalem en 4 temps. Exhalem en 4 temps. Una més. Inhalem. Exhalem. Tal com estem. Curs esquerre va buscar la cadera o genoll esquerre. Obrim bé l'espai intercostal i exhalant en 4 temps ens n'anem cap a la dreta. Sense que la cadera es desviï i exhalant cap a l'esquerra. Cap a la dreta exhalant. Ens quedem al centre. D'aquí, amb l'ajuda de les mans, incorporem les cervicals, deixem anar el cap, activem abdominals i farem el següent. Anem a fer la planxa endavant. Llavors, passem pel mig, desenganxem talons, activem puntes dels peus i cap a davant. I busquem la planxa. I endarrere. I endavant. Bé. I endarrere. I una més. I ens aturem al centre. Del centre. Mans. Pugem. Obrim els braços a la creu. Esteu molt calladetes, no pateixis. Avui és només una prova per veure on falta llum i no hi ha ningú connectat encara. I endarrere. I exhalant a 4 temps, anem cap a l'altre costat. Intentem marcar una línia constant, amb els braços. Intentem que les espatlles estiguin baixes i relaxades. I exhalant ens tornem a desplaçar. I exhalant ens tornem a desplaçar. I ens aturem al centre. Bé? D'aquí deixem anar. Obrim més enllà de la nostra cadera. Obrim una miqueta els peus. Baixem. Ens col·loquem. Si et va molt baix el gronxador, que és probable, obre més la cadera. Que ha d'estar aquí. T'ajudarà a mantenir-te. La idea és que estiguem treballant. Estic molt baix, me'l pujo, si no. Com vulguis. Ara ja acabem, Jo crec que pots aguantar aquí, el pelvi. Deixa'ns els braços. Ai. Activa aquí. És perquè estàs amb la cadera endavant. Ara ho pilles, no? Ara ja no pots parlar. Vinga, va. Inhalem en 4, exhalem en 4, val? 4, 2, 3, 4. Mans al gronxador. Pugem suau, tanquem cadira. Bé. Molt bé. Què rius tu? Que estic suant, m'he arribat suant i acabaré suant. Jo porto suant des del matí ja, No sé què pensava, passa jo porto avui. suant des del jovent també. No, però avui fa... Sí, tot arreu fa calor avui. Val, mireu. No cal que te'l moguis, Agnès? Col·loquem cama, el peu a dintre del gronxador. Sí? Va, agafem aquí i aquí, sí? Llavors, obro una mica el peu dret que està al terra, flexiono una mica el genoll per no fer-nos mal i anem endavant. I estirem. I estirem. I tornem. Què tal?
Déu-n'hi-do. Sí. Sí? És que el propòsit de l'any és acabar fent-les pagat totes. Ah, sí? No. Estirem. I pugem. I canviarem de cama. Recordeu obrir el peu que està al terra, val? Per evitar lesions en l'articulació del genoll. Obrim. Mans inverses. Flexionem el genoll que està de la cama que està al terra. Ai, perdó. Ara. I vinga. I el cap que va avall. Sí, avall, sí, perquè si el mantens així et tensaràs molt les cervicals. No perquè vagi avall, però simplement no fas força, no estàs així. Ai, crec que tinc les mans al revés. A veure, a la cama que està estirada, el gronxador, la mà va sota. Ah, era això. Pues que és pitjor. No. Ai. Així, és pitjor. No. A veure, és que tu estàs fent al revés, Agnès. Ja, perquè ho he fet al revés abans. No, però em refereixo, la cama que tens al gronxador, doncs aquest costat, que és el teu esquerre, Sí. la mà esquerra ha d'anar a prop del peu. Ah, vale. Ara, i mireu els meus canells, miren cap a fora els dos. Ah, és com una posició d'aquelles. Sí? D'aquelles, sí. Vale. Vull dir que ja havíem fet alguna cosa semblant, això. Sí, Com quan fem així, clar, exacte. És d'aquella. és d'aquelles. És d'aquella. Equilibra. Bé, aguantem. I tornem. Bé, puc fer un moment l'altre peu? Sí. Bé, fet. És que l'he fet al revés. Com l'has fet? Pues com n'estava fent l'altre. Ah, Aleshores així. val. Hi ha alguna que estigui menstruant? No. Perfecte. Jo m'abaixo un momentet, perquè si no, no arribaré a ficar els braços, però vosaltres ho teniu... Tu arribes a ficar els braços aquí? Sí, d'un sí. Tu, Agnès, també, Sí, no? el tinc més Va. baix. Doncs col·loquem els braços un nos per sobre. Segur que el vostre cos està donant palmes ara mateix. Sí. Per fin! Heu caminat aquest estiu? Sí. Sí, caminant sí. Ah, doncs ja és molt. Ja està bé, això. Vale. Pugem les pestanyes. I ens assentem a dins del gronxador. Avui farem una classe això, val? Per començar el curs. Que passarem els bàsics, la pinça, el mig pont, anirem fent. Vale. Ajustem les pestanyes. Perfecte. I col·loquem els talons dins els estreps inferiors. Recordeu que tenim el focus en la respiració. Jo de tant en tant aniré comptant, però tampoc no us vull agobiar amb el context, val? Intenteu vosaltres tenir el vostre propi compte. Més que res, si no, acabo sent un lloro i molesta també. 1, 2, 3, 4, val? Però tinguem-ho present, val? Important. Mentre l'Agnès acaba, abdominals actives, espatlla baixa. No tenim pressa perquè així ens regala 2 minuts. Abdominals actives, baixa lumbar, us en recordeu, que la tenim? Vale. Inhalem, recordeu, en 4 pugem i en 4 baixem. Inhalem
amb la següent inhalació pugem, braços rectes, estirats, espatlles baixes, exhalant, agafem estreps mitjos, seguim baixant i deixem caure el braç dret al terra, palmell mira el sostre, obrim bé l'espai intercostal de la part dreta del cos, del tòrax. I notem com a l'inhalar la faixa lumbar s'eixampla. Notarem el contacte amb la tela del gronxador. Portant tota la consciència respiratòria a la part dreta. Deixem que les cervicals caiguin. I amb la propera inhalació recollim cervicals, activem braç esquerre, pugem, abdominals, faixa lumbar, obrim, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mantenim aquí. Amb la propera inhalació pugem, concentrades, 3, 4, agafem estreps, seguim baixant, deixem caure el braç esquerre, situem la mirada al palmell de la mà esquerra, notem com s'estira la lumbar. Intentem acompassar la respiració, notarem si estem forçant l'exhalació o bé la inhalació. Senzillament notar-ho, no cal jutjar, no cal posar-hi etiquetes, més enllà de ser conscients de quin tipus de respiració estem practicant. I amb la propera inhalació pugem. Cervicals, abdominals, faixa lumbar i 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. I baixem una miqueta més que abans. Recordeu agafar-vos pels talons en cas que arribeu. Relaxem cervicals. I pugem amb la propera inhalació. Exhalant, baixem. Vinga, seguim bellugant la columna vertebral. Baixem, deixem anar estrep dret i anem a buscar l'empeny esquerre, perdó. I quan el tenim ben agafat, ens acomodem, situem la mirada a l'espatlla dreta,
Reprenem el punteig de la respiració. Deixem anar amb la següent inhalació i pugem. I seguim comptant. 3, 4, 1, 2, 3, 4. I baixem una mica més. Anem a buscar la comoditat aquí. Anem a notar el nostre volum intern, sobretot a la part alta de l'esquena. Amb cada inhalació creixem. Notem el límit a les escàpules contra la nostra pell. I amb la propera inhalació tornem a pujar. Exhalant, baixem. Seguim baixant. I anem a buscar el peu esquerre, el peu dret, perdó. Ens acomodem, obrim bé el pit i col·loquem la mirada a l'espatlla esquerra. El canell dret mira cap a l'esquerra, sobretot. D'aquesta manera protegim l'articulació de l'espatlla. I quan estem acomodades, continuem comptant. Portant tota la consciència a la part esquerra. I amb la següent inhalació pugem. Ui, estàs aquí tu? I baixem, vinga, i baixem una miqueta més, va. Anem a estirar-nos bé. Anem a comprovar que bé que ens assenta. Estirar i flexibilitzar. Propera inhalació deixem anar les mans, deixem que caminin les nostres cames, anem pujant. I ara agafem el cos al gronxador. Fem un momentet aquí una parada per tornar a endreçar la respiració. Llavors, inhalem aquietes, en quietud. I baixem, exhalant. 3, 4, seguim inhalant, talons al cul. 2, 3, 4. Exhalant, mans a l'empeny. 2, 3. I aguantem. Obrim ja el pit.
inhalació, agafem cos de gronxador amb la mà dreta, estirem cama dreta, mal cos del gronxador, l'esquerra, estirem l'esquerra, i entres, 3, 4, exhalant, 3, 4, i baixem. Inhalació, caminem de nou per les cames, tirem els braços, ens assegurem bé de tenir tela que ens reculli. Sí? Vinga. 1, 2, 3, 4, cames estirades. Mà dreta al terra, anclem, mà esquerra, anclem, cames estirades, rectes i paral·leles, el pit obert, els colzes apunten a les diagonals i sostenim, inhalem. Un cicle més. Mà esquerra al cos del gronxador, mà dreta, cervicals i pugem. Suau. 2, 3, 4 i baixem. I pugem, caminant per les cames, estabilitzem aquí les espatlles baixes. Com us les noteu? Carregat tot. Carregat, sí? Jo bé. Bé, carregat de tensió? No sé. D'haver fet alguna cosa, no? Sí. Vale. Vinga, traiem els peus. Ara estem suant, però hi ha molta gent que va fer ioga, em sembla que es diu Bikram, hot Bikram o alguna cosa així, i és un ioga que posen estufes. Clar, el ioga què fa? O sigui, el ioga ja no és només un moviment, un assentament, una asana. El ioga estem treballant molts canals i també el sistema limfàtic, el drenatge, o sigui, el drenatge limfàtic, emocional i tal, no? Ja ho entenc, que està suant i dius on és l'aire condicionat. Però l'altra mirada és, a l'Índia no tenen aires acondicionats, fa molta calor, això és molt occidental. I la mirada en positiu és que de fet estem eliminant moltes toxines, ja no només a nivell emocional, estan cap per avall i tot això, sinó que també estem suant. Vale? Que no soni excusa, vull dir, fa calor. Però no és un problema, és superoccidental el fet de la calor. Ja us dic que a l'Índia fa més calor, més humitat i el ioga ve d'allà. No deien, hòstia. Vale, d'aquí anem a provar el Vitruvi, d'acord? Us en recordeu? La faixa abdominal activa, sol pèlvic actiu, i l'important és aquí que la cadera no se'ns en vagi endavant, no se'ns bolqui i tampoc no se'ns mengi. Mantenir la postura. I els braços, recordeu que fem un trípode. Estem amb els colzes així, estarem, jo ho faré primera, val? Els dits no fan força, però sí que és com, ens hem d'imaginar com ens surten uns fils
que ens connecten a la Terra, val? I d'allà no ens movem. Com aquests cables d'acer que veiem als tendalls, no? Ens imaginem que tenim aquest tipus de filat que ens arrela, val? I d'aquesta manera ajudarem encara més a que tota la nostra energia pugui ser, l'accés d'energia pugui ser absorbit, val? Doncs, tela del gronxador, ja sabeu que per tenir un moviment ample de caderes ens l'ajustem molt bé, ben a prop de les natxes. Volquem, inhalant, 3, 4, obro i estabilitzo. Sí? Vale. Laura, la cadira una mica més cap a mi. Aquí, ho notes? Sí. Crec que estàs fent força aquí. Sí. Vale, Agnès, bé, súper. Bueno, tu Laura també, eh? Vinga, i gaudim aquí. Contem, inhalem i exhalem. Obrim el pit. Per fi ha arribat aquell moment que treballem el cos, la ment. Sabem que en els objectius és bo perseverar, que la pràctica alimenta la pràctica i que el que ara notem com un esforç físic serà un benefici físic quan acabem la classe. Inhalem, eixamplem escàpules, noteu com s'eixamplen els pulmons. Anem redreçant cadera si ho necessitem. Procurem flexibilitzar els colzes. Ajustem si de cas les mans. Els dits miren als laterals. I d'aquí farem el següent. Taló esquerre per davant cap al nostre pubis. Mà dreta recull l'empeny esquerra. Jo us vaig mirant, no patiu. Mà dreta empeny esquerra. Braç esquerre estirat, el palmell toca terra. Ben estirat. Bloquegem l'articulació del colze. Roteu el canell de la mà que teniu al terra i hi haurà un moment que notareu que està còmode. Ara, bé, super. Redrecem cadera. La cama que tenim oberta la redrecem. Activem la pelvis. Arribes, Agnès, al peu? És que això ja em passava. On et fa mal? No sé, que no... Em diu amb això i no... Treu-te això, si vols. Vols que t'ho tregui? Arribes? Si no ho pots treure. Mira, el truc és que ara quan ja estàs així t'impedeix molt l'obertura. Ara. I ara he de fer com així. Sí. És que si no poso l'altre no. No pots, no passa res. Arriba a la postura com puguis. Val? El que ens interessa és que la cadera la tinguis activa. Porta aquí. Avui no vull arribar, no puc. No et fa mal? És que no, ho veig molt lluny. No, però no arriba al peu, ja ho entenc, a l'empeny no, però la cadera, la no, cama sí, estirada. això sí. Ara, això. Així puc estar, no? Vale, i tant. Vale. Situem la mirada al peu que tenim alçat, al peu dret. Vinga, i ara deixem caure el peu dret amb carinyo cap al gluti i el recollim amb la mà esquerra. I rotem les cervicals cap a l'espatlla esquerra. Bé.
Què tal? Esteu bé? Us veig del revés, però bé. Laura, vas bé? Sí. Vale. Que bo. Eh? No provo. No què? Havies perdut el peu de vista? Jo m'agafo els dos al mateix perquè... Vale, l'Agnès ja està a la ballarina. No Ah. passa res, tot està bé. Tot està bé. Molta gent vol arribar, tant sí com no, i això és des de l'autoexigència. Nosaltres aquí anem a la compassió. No cal. Recuperem el fons, inhalant, exhalant el 4 temps. És molt important. I ara deixem anar l'empeny esquerra, estirem la cama esquerra i la clavem al gronxador i recollim l'empeny dret amb les dues mans. Bé, relaxeu les espatlles. Pujo un momentet al gronxador que hi toco a terra. Va, deixeu anar la cama i passeu al ratpenat. Dos cames travades. Eh? Sí, és que a mi m'ha passat. Això és perquè creixes. Perdó. Si vols pujar-te més al gronxador. Si no, corre a poc, Com vas, Laura? Bé? Va, anem a fer la mateixa seqüència. Cama contrària, d'acord? És a dir, Vitruvi... Ara us veig bé. És que del revés, si no, no us veig. Vale, Vitruvi. Empeny dret, mà esquerra. Bé. Redrecem la cadera. Col·loquem el palmell dret al terra i la mirada al peu esquerre. Inhalem en 4, exhalem en 4. Deixem anar el peu cap a darrere i anem a buscar l'empeny. Estabilitzem, obrim bé el pit i mirant cap a l'espatlla dreta.
recollim amb les dues mans. I relaxem cervicals. Deixem anar el vent, trobem els dos peus i ara anem a buscar que les dues plantes dels peus es toquin ben alineades. Agnès, si et costa, ratpenat, no passa res. No s'entrava això. Vaig a trobar una altra. Perquè saps què passa? Que Ara. de totes maneres, a la propera, si obres abans les cames, t'anirà molt millor. Com? Si obres abans les cames, abans de volcar-te, comença ja a obrir les cames. Val. Mans a l'occipital, Laura. Peus alineats. O sigui, ara des d'aquí dalt Sí. o tocaves? Ara. Més. Bé. Val. Però veus, em queda la galtera com molt rebregada i amb... O sigui, puc aguantar... Fes així, doncs. No, però no estem per On patir. estàs? Aquí. Posa els peus travats a la tela, com el ratpenat. Vale. Bueno, és el mateix, eh? Bueno, Sí. ara ja acabem. Ara ja sortirem d'aquí. No t'amoïnis. Saluda. Vale, per desfer la postura, ja recordeu, suau, traiem, obrim un peu, obrim l'altra cadera, agafem tela del gronxador, suau, i ens comencem, recollim cervicals i comencem a volcar-nos, miqueta en miqueta. Sense accedir. Anem a buscar el terra, suau. Baixem el gronxador. Vale, quan el tingueu baix, poseu més baix, sí. Així com el té l'Agnès. Un momentet que estic buscant la cançó. Vale. Anem a buscar estirar-nos al terra. Per anar a fer la relaxació final. Ara. Un moment. Vale. Ja posats de cara la farem.
marejades? Hi ha hagut un moment que una mica... Bueno, no era un mareig, era com un... Ui. Vale. Però bé. Vinga, baixem, agafem el cos del gronxador, flexionem genolls mentre obrim cadera, baixem suau. Amb l'ajuda de les mans, val, per no fotre'ns el cul a terra, estabilitzem, col·loquem peus dins el gronxador i d'aquí baixem suau, obrim els braços de tal manera que els palmells reposin mirant al cel, l'espatlla que estigui ben anclada, la columna vertebral. Recordeu que estem en la posició de Savasana per relaxar. I mentre soni la cançó, anirem repassant la classe d'avui, respirant, inhalant en 4, exhalant en 4. Interiorment és interessant que fem un repàs de com ens hem sentit durant la classe amb el focus que hem treballat. Si l'hem pogut sostenir, si ens ha costat. Eu fui na praia do Relaxem Java tot para el ver a cos. ciranda no céu cirandá. O mar estava tão belo e um peixe amarelo eu vi navegar. Não era peixe, era Iemanjá dançando a ciranda no meio do mar. Não era peixe, era Iemanjá dançando a ciranda no meio do mar. She calls to her daughters, come swim in my water, and I'll take you home. She calls to her daughters, come swim in my water, and I'll take you home. Your love awaits on the other side. I'll open a path, the waves will subside. I'm out to sea. What the ocean holds, come play in my water, and I'll take you home. The sun in the daylight turned black as the night sky, slept still unknown. But something guided my soul and convinced me to come swim. It kept me afloat. Eu fui na praia do Janga para ver a ciranda no céu cirandá. O mar estava tão belo e um peixe amarelo eu vi navegar. Não era peixe, era Iemanjá dançando a ciranda no meio do mar. Não era peixe, era Iemanjá dançando a ciranda no meio do mar. Una mica ens anem movent la punta dels dits dels peus. Flexionem els genolls. Traiem el peu esquerre i reposa la cama amb la cadera oberta al terra. Traiem el dret i col·loquem la cama a sobre de l'esquerra mentre ens bolquem.
relaxat, mira com reposa al terra. I amb el palmell de la mà dreta col·locat per davant del nostre pit, al terra, pressionem contra el terra mentre ens incorporem de costat. Ens passem el gronxador a darrere, amb les mans del gronxador agafem, amb les mans agafem el gronxador, inhalem i ens aixequem, però ens quedem aquí. Obrim cadera, barbeta baixa, notem la força, l'equilibri, l'alineament del cos físic, el mental i l'energètic. Mentre practiquem ioga, tots els cossos són treballats. Portem mà dreta al terra, davant nostre. Mà esquerra, mirada a les mans, una mica bolquem el pes una mica endavant i aixequem cadera. Caminem amb les mans, atansem els nostres peus i si podem estirem cames i si no ens quedem amb les cames semiflexionades. I pugem suau, equilibrant el pes a la planta dels peus. Obrim el pit, Anjali Mudra, barbeta baixa, talons arrelats, puixant un somriure, despertem les neurones mirall de l'alegria, donem les gràcies al cos físic per mantenir la pràctica i donem les gràcies també a la ment que malgrat la mandra hem aconseguit venir i perseverar en la nostra pràctica saludable, aquella que sabem que ens fa bé, que ens arrela, que ens desperta. Deixem un gran somriure, donem per acabada la classe. Està aquest somriure A dins. a dins i a fora també. I tant. Molt bé. Bé, eh? Sí. Guai, es notava la concentració